En aquest vídeo el que farem serà entendre què és la proporcionalitat composta i com resoldre'l utilitzant fraccions. Doncs bé, tenim un exemple, en diu que amb 2 dipòsits d'aigua s'abasteixen 20 cases durant 15 dies i ens demanen quants dipòsits necessitaríem si s'hagués d'abastir 25 cases durant 30 dies. Doncs bé, el que tenim per un cantó són el nombre de dipòsits, el nombre de cases i el nombre de dies. Ens diu que 2 dipòsits abasteixen 20 cases durant 15 dies i ens demanen quants dipòsits se'n necessiten per abastir 25 cases durant 30 dies. Ara està clar que si jo tinc el doble de dipòsits, doncs podria abastir el doble de cases. Per tant, aquestes dues magnituds estan en proporcionalitat directa. I també tinc que si tinc el doble de dipòsits, podria abastir durant el doble de dies. Per tant, també estan en proporcionalitat directa. Com veiem, el que tenim serien més de dues magnituds en les quals estan en proporcionalitat. En aquest cas, aquestes dues altres magnituds estan en proporcionalitat directa del nombre de dipòsits. Ara, com que estan en proporcionalitat directa, jo per passar del 20 al 25, el que haig de fer és dividir per 20, i com que el nombre de dipòsits està en proporcionalitat directa, també hauré de dividir per 20. I per passar de l'1 al 25, el que haig de fer és multiplicar per 25. I com que el nombre de dipòsits està en proporcionalitat directa, tinc que hauré de multiplicar per 25. I ara faig el mateix amb els dies. Estan en proporcionalitat directa. Per tant, per passar de 15 a l'1, el que haig de fer és dividir per 15. Per tant, el nombre de dipòsits el que hauria de fer és també dividir entre 15 perquè estan en proporcionalitat directa. I per passar de l'1 al 30, el que haig de fer és multiplicar per 30, però com que el nombre de dipòsits està en proporcionalitat directa, aquí també hauré de multiplicar per 30. Doncs bé, ja puc calcular el nombre de dipòsits necessaris. Tinc que la meva quantitat que desconec és 2, llavors aquí haig de dividir per 20 i multiplicar per 25. Per tant, divideixo entre 20 i multiplico per 25. I segons el nombre de dies, el que haig de fer és dividir per 15 i multiplicar per 30. Per tant, aquí el que puc fer és reduir aquestes dues magnituds. Aquí em dona 2. I aquí dividir aquest 2 amb aquest 10, 20, que em dona 10, i 2, 25 entre 10 em dona 2,5. Per tant, ja tinc que 2 dipòsits poden abastir...